Hola, Mònica. Hola, Perla, com estàs? Tia, doncs un barrellada, la veritat. I què passa ara? Tia, doncs que no entenc això del confinament, del post-confinament. Val. Què no entens exactament? Doncs tot. Per exemple, la mascareta. O sigui, has de portar-la tot el dia, has d'estar obligada. I amunt, amb la calor que fa ara, tia, jo m'agobio molt. Ja, però a veure, has d'entendre que n'hi ha motius positius pels quals has de portar la mascareta. O sigui, per exemple, et protegixes a tu i protegixes als demés. O sigui, també, si eres una persona lletja, doncs te la fiques i així no se veu la cara lletja que tens, saps? I també, per altra banda, bueno, igual lligues, saps? És un bon motiu. Ja no, suposo que tens raó. Però també altra cosa, la distància social, que ara ens podem saludar colze a colze. O sigui, què som? Gent del Bronx? Rapers? O sigui, Herman, el de los Simpsons? O sigui, és que no entenc. Això tampoc és del tot cert, eh? Jo he llegit a la OMS que si te xoques de colze a colze, o sigui, estàs a menys d'un metre. Aleshores, el que hem de fer ara és saludar-se amb el peu com fa la resistència, saps? O ja la distància, o sigui, la distància social han de ser 2 metres. Aleshores, te saludes a l'altra persona en 2 metres i ja està. És que no passa res. No tens contacte? Sí. Però menys dona una pedra, no? Ja, no, sí. I altra cosa, què està passant en Anonymous? Anonymous? Ni idea. Què passa? No, o sigui, jo tampoc tinc ni idea. O sigui, jo t'ho he preguntat perquè pensava que sabries alguna cosa. Pues no ho sé. Busca a veure. Val, vaig a veure. Tia, Què? que... Home, no sé. O sea, he ficat, ¿qué pasa con Anonymous? Confinamiento. Y me fica, últimas noticias de Anonymous. Y apriete y em fica, Anonymous detalla sus pruebas para acusar a la familia real de asesinar a Lady Di. Tia, però anem a veure, això què té que veure ara? Això no té res a veure en el confinament? Ja, doncs no té res a veure, però jo què sé. Escolta, t'he de deixar, que he de dutxar-me i arreglar-me, que he quedat amb uns amics. Però aniràs a algun bar, tia? O sigui, perquè n'hi ha bars que sí que respecten la distància de seguretat, però és que n'hi ha altres bars que no la respecten per a res. Sí, vaig a un bar, però tranquil·la, que jo vaig en compte, eh? Ja, tia, si tampoc soc ta mare per dir-te res, però és en compte. Adeu, ja parlem. Adeu.